Hola, molt bona vesprada. Com està? Nosaltres encantats de tornar a parlar amb tots vostès quan arriba este temps de magazín. Així, a Telesafor, saludem des de l'hotel RH Bairen, així en primera línia de la platja de Gandia, que nosaltres encantats de vindre així perquè disposen d'unes instal·lacions meravelloses. Eh, si tenen un temps, una escapadeta, un cap de setmana i busquen un allotjament, així, tenen l'allotjament perfecte. Però, com sol dir, venim així a treballar. I avui anem a parlar d'una combinació perfecta, de festa i de festa cultura i de patrimoni. I tot es du fins a la localitat d'Oliva i concretament a parlar de la fila Pirates, eh, perquè tenen la seva festa particular al voltant d'un de dels edificis patrimonials eh, més importants, de més valor, però cal treballar en ell per a la seva recuperació, eh, com és l'enginy. Eh, estem parlant d'un edifici d'un patrimoni que està relacionat amb l'època eh, gran de l'activitat al voltant del sucre, fa uns quants segles. I tot això, com dèiem, es du a parlar de la localitat d'Oliva. I que tenim a membres de la fila Pirates eh, que s'acompanyen per a donar-nos tots els detalls, com dèiem, d'aquest enginy fester eh, que ja ha arrencat, però encara que de moltes activitats, només una de tota la programació s'ha desenvolupat, festa, cultura i patrimoni. És presente amb nosaltres, clar, no podia faltar la presidenta de la fila Pirates, Mònica Maurí. Mònica, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada a tots. Ara pues, entenem, perquè has vingut acompanyada, jo volia, perquè he dit que s'ha fet una activitat només, una explicació del que és el projecte de restauració d'aquest edifici de l'Engic, però ara repassarem. Queda molta activitat, veritat, per, per Gaudí? Queda moltíssima activitat. Vam començar el dia 9 de març i fins al dia 9 de juliol estem en les activitats. Ahir ja anirem repassant-ho tot, tot. I ens acompanya també com a tresorera de la fila Pirates, Lorena Siscar. Lorena, bona vesprada. Molt bona vesprada, molt agraïts que ens convideu a passar aquest ratet amb vosaltres i a difondre al final el que és tota la programació que, que tenim en marxa. Mm. Anirem repassant perquè, a més, és, la primera, és una passa important que es dona en, eh, en, aquesta, en aquesta festa de, que relaciona pirates amb, amb l'enginy d'Oliva. També s'acompanya com a membre i responsable, com dic jo, per a bé i per a mal, de la comissió de l'enginy de la fila de Pirates per i el Pep. Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada i gràcies per convidar-vos a, a difondre un poc aquesta sèrie d'actes que vos hem preparat mm. Bueno, actes, hem de dir és una passa important, comentava eh, Mònica abans eh, que és important perquè s'ha donat una passa important perquè s'ha completat perquè tot això ve d'una llavoreta que es va posar crec que fa 9-10 anys en una entraeta de l'enginy això va ser els inicis i com va sorgir expliquem un poc aquesta relació també de qui dels tres m'ho pot explicar com sorgís, aquesta entraeta de l'enginy que relaciona pirates amb amb aquest edifici, dirí. Pues hore, bàsicament això farà 9 o 10 anys. Nosaltres la intenció que teníem, no, teníem ahí un espai de temps, com és el divendres de festes de matí, que al millor pues tenim ahí cert temps i creiem oportú eh que la festa, que la festa de Moros també arribara a un espai que actualment pues, no la gaudeix tant, tant com, com, com altres parts de la ciutat, que és el, el casc antic. No? Nosaltres tenim actualment, i bueno, històricament sempre l'hem tingut el nostre, la nostra seu social, el cubil pirata que diem nosaltres, sí. el tenim ahí en el, en el, centre, en el centre històric. No? I vam, vam pensar que per què no fer un, un acte senzill, em, del qual nosaltres sabem fer, pues, una espècie d'entraeta. No? Li diem entraeta perquè comparat l'entrada que fem per aquesta mateixa vesprada, que és l'entrada cristiana... Clar, ah, perquè es fa el mateix divendres de la festa de, Correcte, de Molts cristians. Correcte, el, el mateix divendres de l'entrada cristiana, nosaltres per matí fem l'entraeta. És un entraeta conforme el dia perquè és un acte, era un, un acte menor, un acte més, més propi, més xicotet, però també oberta que la gent poguera gaudir-lo i disfrutar-lo. Sí. I això va ser de l'origen, bàsicament i suposa que quan arriba aquest moment de ja va agafant eh, pes, eh, cada vegada suposa més importants de celebrar-ho, perquè és això, estem parlant d'una particularitat dins de tota la festa de les filades de Moros i Cristians, veritat? Sí, realment es tracta d'un acte no oficial que nosaltres eh, sobre 2010 comencem en el que comenta Pep, una desfilada xicoteta, amb música festera, i que anomenem, anomenem l'entradeta de l'enginy, així, el recorregut al final pretén connectar dos places històriques d'Oliva, com són la, la que representa el Raval, que seria la plaça de Sant Roc, ah. en la que representa la vila, que seria la plaça de Santa Maria. Això és el recorregut amb música festera, com vos dic. Aquesta seria la desena edició, i amb treball de tota la fila, al final pues, es tracta d'un acte que no solament és per a la família pirata algo molt significatiu i molt engegador, sinó també per a eh, membres o festers d'altres filades i, per què no, també de veïns i amants al final del Raval, d'aquest espai, a lo millor que no s'ha tan cuidat per a la festa, sempre normalment és eh, pues el passeig o alguna cosa així, però aquest espai estava menys cuidat i hem volgut també anar per ahir. Una, una, curiositat que, que també hi ha que remarcar-la és que nosaltres actualment, bueno, sempre hem, eh, formem part del bàndol cristià, no? però l'entraeta de l'enginy que nosaltres fem, la fem de, de vestits i amb música del bàndol moro. Uh -huh. Nosaltres un poc ahir volíem reivindicar no, ese passat de la pirateria al Mediterrani, no? el deslligar-nos un poc d'eixa de, imatge de pirates del Caribe, no? que sempre ens ha acompanyat durant molt de temps, i focalitzar més en el que seria la pirateria del Mediterrani. Pues un poc estudiant el tema, ens vam donar compte que realment la pirateria del Mediterrani era més d'origen nord-africà o turc, que era més, més musulmà. Llavors vam dir, doncs pues, pues podem connectar, no? I, xin, i xin del Raval, que era el Raval Morisc, Raval musulmà, connectar amb la vila, que seria la part cristiana, llavors vam dir, eh, bueno, pues podem aprofitar per atestar també no? el, que, el que és formar, desfilar i fer de cap de, cabo, de, de cap d'esquadra en, en la marxa mora, que també, com a festers, no sols ens agrada la música, la, la música festera cristiana, sinó també molt la música festera mora. Al final la fila també el que pretén és lligar eh, el sentiment fester, si veguem de les nostres arrels, treballem el present i sense voler farem un futur fester, no? eh, com cal o com volem. Entonces, per això comencem, a lo millor en les nostres arrels, que la pirateria al Mediterrani no deixava de ser eh, musulmana barbaresca, i, sí. o barbaresca, i veure també d'això i saber d'on vens per amar també la teua festa. Mm. Si sempre si saps d'on vens, pots la estimar valorar, i pots, doncs, pots estar més d'acord o menys, però ja saps de, de que si l'has de voler o no, sí. al final. Eh, té totes, I clar, tot això, eh, clar, això eh, té una implicació absoluta de l'Ajuntament eh, d'Oliva, eh, però com sorgís el, el donar aquesta passa més, el completar, eh, que ara repassem, eh, Mònica, tot aquest programa que tenim així estríptics, ben complets, eh, en aquests colors tan identificatius no, de, la fila, de la fila Pilates. Mm -hmm. eh, clar, tot això, és rodaet, has comenceu a treballar eh, activitats, actes, eh, i ahí teniu, suposa, la implicació de, de tots, no? Sí, nosaltres la Fila Pirates eh, ja de fa molt de temps estem treballant com no sols en la festa, conforme bé tu has dit, és festa, cultura i patrimoni. Entonces, eh, nosaltres hem col·laborat ja fa molt de temps en l'Ajuntament d'Oliva, en la Regidoria de Cultura, la Regidoria de Patrimoni, els hem explicat tota la nostra programació, perquè també tot que tenim molts actes que van dirigits a conèixer el nostre patrimoni, la nostra cultura, perquè no se quede olvidada i que la gent l'aprecie i pugui pues, pues conèixer tot el que en Oliva teníem. També he col·laborat en festa, Sí, d'alguna manera és que Moratos som un col·lectiu fester, formem part de la festa però no deixem de ser societat civil no? entonces a vegades creguem que la, les associacions un poc han de transcendir també del que és el seu àmbit original en este cas nostre la festa, la festa de monos i cristians i per què no pues, lluitar per coses que són bones per al conjunt del poble no? tenim ahir un patrimoni que ha estat, ha estat oblidat durant molt de temps l'enginy, ja cal recordar-ho, que és un està molt a prop de del nostre de la nostra seu, el sentim molt pròxim. Creguem que és un que és un edifici a restaurar. Sabem que estan les autoritats estan darrere, però bueno, per què no des de la societat civil que formem part per què no ajudar, a difondre ja un poc que la gent sigui conscient de que això està ahí, de que això té un valor, ha, ha tingut un valor molt gran i a través de la eina que nosaltres tenim, que és la festa, pues actuar en conseqüència. Final. No. sí. El que volem també des de la fila, eh, jo sempre parle de encuriosir a la gent, és a dir, d'aconseguir encuriosir per buscar les arrels, no? Què era això? Molta gent d'Oliva encara no sap què és l'enginy. Doncs sí, pues s'ha de saber i per clar. això l'hem I sí, hem anat a l'Ajuntament, els hem sabut eh, comunicar el nostre projecte i afortunadament estan tots del nostre, del nostre costat. I no solament l'Ajuntament, sinó altres associacions que també s'han sumat al nostre, al nostre projecte i col·laboren de, de moltes maneres distintes. Clar, perquè la veritat és que hi ha moltes maneres de, de contribuir a la causa, en aquest cas, de la fila de pirates. Eh, perquè no volia que se s'acabara el temps, és eh, repassar un poc eh, les activitats, perquè n'hi ha moltes activitats, com deia, que n'hi ha des de teatre del carrer, diverses xerrades, eh, conferència, i hi ha una activitat prou, eh, prou completa. No sé si em podeu comentar un poc, eh, sí. perquè la primera ja s'ha fet el passat dia 9, eh, després ja on anem al 27 d'abril, no? Sí, el 27 d'abril tindrem el, el teatre representació de l'ambaixada del Sucre, que en un principi la vam començar fent la fila Masers i la fila Pirates d'Oliva, aquest any col·laborem Pues, la fila Pirates, col·labora amb nosaltres també el grup Rodamont en Accions i el grup de Teatre d'Oliva. Ahí se representa pues, que en Oliva vivien que eren els maseros i apareixien nosaltres els pirates pues, de la mar que anàvem a conquerir. És eh, una sàtira, és còmic, i aleshores, a partir d'ahir, com nosaltres pues, tenim el permís del municipi d'Oliva en poder el divendres de moros en l'entrada també eh, cristiana, mos bategem. Eh, és, no, és, una... és una espècie de sainet, un teatre pues, valencià, no? Sí. en un caire humorístic, en el qual nosaltres, eh, els, els, pirates, pues, ens assabentem, no? Tenim, ens en, al llarg dels nostres viatges que la ciutat d'Oliva hi ha un producte que, que val molt, no? que està molt apreciat a la, en, en, la resta del món. Nosaltres el que fem és posar pues, anar ahir, com fem? Anar a saltar, nosaltres som pirates, som assaltadors, no? el que fem és... Història mana. Efectivament, poc desembarcar en Oliva i anar directes a, a veure què hi ha en l'enginy i a intentar agarrar la major part del sucre que puguem. No? ens trobem a, a, als bueno, als, a, a, la gent del poble que està treballant allí, que, ve, que ha, ha, cultivat la canya de sucre i està allà elaborant el sucre per als comptes, perquè no ens oblidem que els comptes eren els grans beneficiats de, de, tot, este, de tot este conreu, però bueno, nosaltres el que volem és fer lo nostre. Llavors es produeix aquest bueno, diàleg còmic, aquesta lluita lluita però lluita verbal, no? en el qual pues, doncs, poc a poc, al final, després d'uns moments de tensió, s'arriba a, un, a un acord. Mm. I bueno, pues, doncs, tot això educarà també d'actualitat, no clavem un poquet d'actualitat per perquè tinga un poquet d'humor, la, gent Enrique, ja, la, la, la gent va ja mm. trobant aquests punts, aquests punts d'humor i va, va, eixir molt bé aquells anys i ho volem repetir. -ho. No? Mm. Com bé dius, Daniel, hi ha una sèrie d'activitats, en aquest cas són sis activitats, que a lo millor les podríem eh, com agrupar en tres, per un costat el teatre eh, de l'Ambaixada de l'Enginy, que ja, de la qual ja hem parlat, per un altre costat hi ha una sèrie de xerrades, que al final són, pues, eh, no deixa de ser difusió del nostre projecte o de, de l'edifici de l'Enginy, i eh, una tercera, que és a lo millor la més novedosa, que sí que cal també comentar, és el concurs d'exhibició d'arrancades d'esquadra en Fester. Tot això... El dissabte, 1 de juny. Exactament, Eu fem el dia 1 de juny i així el que volem nosaltres és posar en valor el moment de l'arrencada de l'esquadra. Sí que ha hagut a lo millor algun precedent o alguns concursos en altres pobles que el que fan és a lo millor realçar eh, la figura del cap d'esquadra. Però en el nostre cas no és això el que volem. El que volem és el moment on la marxa triada o la peça de música triada eh, evoluciona i el convida a fer a lo millor aquesta primera passa de la teua entrada. I nosaltres entenem això com un conjunt entre el cap d'esquadra i l'esquadra. És a dir, aquest moment en, en, el que aquest conjunt arranca la música, en la música, exacte. I eh, ahir eh, és molt novedós també perquè la participació és de diversos pobles eh, festers del País Valencià. Eh, confirma, confirmaix tenim, per exemple, el Coll, Ontinyent, Albaida i alguns altres, Pego, també Ador, de la comarca, i estem també en converses en altres, en altres poblacions. La idea al final és veure de manera o de quines diferents maneres aquestes poblacions festeres viuen en aquest moment, aquesta arrencada i creguem que serà un un acte molt molt novedós, molt xulo, molt molt no sé, impressionant també. Farem tindrem dos modalitats, bueno, el seu ja traurem les les bases, no, però bàsicament tindrem dos modalitats, l'arrencar arrencar és en eh, marxa cristiana, arrencar és en en marxa mora. Portarem el grup un grup musical en directe que estarà allí fixe i anirà interpretant les diferents peces que triaran les esquadres corresponents conforme ha explicat Lorena, pues, hem contactat, i la veritat és que ens ha sorprès perquè hem tingut molt bona acollida, la gent els ha aparegut molt bona idea, hem, contactat en diferents pobles festers i ens han, mos han confirmat que vindran. Mm. Farem, eh, a veure si estarem entre 6 o 7 esquadres participants per cada bàndol i hem posat concurs d'exhibició, però jo per, el que més m'agrada és que la gent vinga no? I, i vega, no? vega les diferents, encorregisca, quines quines possibles diferències o quines particularitats té de cada poble, Bocairent, Muro, eh, la zona de, de l'Alcollà pues, tenen una manera, la Vall del Vall d'una altra, de les afores de la costa tenim, tenim una altra manera també de, de viure aquest moment. Cal, cal, cal també indicar que n'hi haurà presència olivana, òbviament, una esquadra d'oliva en el bando cristià i una, i una esquadra. Estem en negociacions per, per a que les esquadres participants d'Oliva siguin les, de les més representatives. Jo crec que Bueno, seran, veiem seran, seran. que s'ho heu treballat de valent per a fer aquest programa i satisfets de veure que ja és una, una realitat. Per cert, un programa eh, que estem ara hem repassat, però es podrà consultar, suposa, en les xarxes socials, es podrà veure, no sé... En... Sí, nosaltres disposem d'Instagram, de, de, de bueno, el que, lo que coneguem, no? de, de xarxes socials. Això... Eh, cada acte, el, fer un, la setmana fa dues setmanes van fer la, la roda de premsa presentant el que era l'enginy, tota la programació de l'enginy fester, però sí que en cada, en cada moment on anem a fer un dels actes es donarà també màxima difusió a aquest tipus d'activitats. Per part de l'Ajuntament d'Oliva en la seva pàgina web també aniran recordant cada acte que anem a tindre. Mm -hmm aniran recordant-se tot. Nosaltres tenim, un, un, per lo que dies de socials, tenim un perfil de la Filà, Filà mm. Pirates Oliva, i també hem creat una pàgina en Facebook que es diu Engin Fester, Filà ah. Pirates Oliva. Ahir pues, tot, tindrem tota, tota informació. la informació, conforme vagin arribant els, els actes anirem donant més detalls, ja està el... el, el el tríptic, el cartell, la programació general, però anirem poqueta a poqueta augmentant aquesta informació. Doncs que s'hagi esgotat el temps. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. En dona bona per aquesta tasca que, que riseu fent aquesta combinació de festa, cultura i patrimoni, eh, tot al voltant de l'enginy de, del sucre, a través de la fila Pirates d'Oliva. Moltes gràcies Lorena, Pep i Mònica per estar gràcies. amb nosaltres. I anem seguint la festa. Moltes gràcies Molt bé. a tu. Eh? Moltíssimes gràcies. Esteu convidats a tot. I eh? esperem que també vingueu a, a filmar-nos, no? ja un poquet atraurem alguna A compartir-ho, aigua, no temen en, l'agenda. Moltes gràcies. Molt Nosaltres seguim perquè estem parlant de festa, patrimoni i cultura. Anem a, a parar un poc més d'atenció en l'aspecte patrimonial eh, al voltant de l'engin del sucre. Seguim parlant de l'enginy de sucre eh, que ens arriba de la mà de la fila Pirates, ja ho han vist, eh, que tenen eh, configurada una programació més que completa per a donar-nos a conèixer a totes i a tots la importància eh, de l'activitat que suposa aquest element eh, patrimonial de la localitat d'Oliva. Eh, Parlem de la seva restauració i posada en valor de l'enginy de sucre d'Oliva, un projecte eh, que forma part d'un programa de protecció consolidació, rehabilitació i posada en valor del patrimoni arquitectònic dels Centelles-Riussec. Clar, estem parlant de patrimoni, parlem d'Oliva, doncs bé, ens acompanya el regidor de patrimoni d'Oliva, eh, en aquest cas, Vicent Canet. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja hem parlat amb els eh, membres, alguns membres de la fila Pirates, de... la veritat és que estan molt il·lusionats en aquesta uh -huh. eh, en passa endavant que han fet eh, del que suposava aquest inici de l'entraeta de l'enginy, eh, que fan des de nou, aquest és el desè any, però important perquè han treballat i diuen que volen que es restaure i es posi en valor l'enginy i estem parlant d'un no sé si diré edifici o conjunt, conjunt. d'edificis d'un alt valor patrimonial, veritat? Fixa't, sí. Perquè és una part de la història d'Olivar clau és una part de la història d'Oliva clau per, per diversos factors. El, el principal d'ell perquè representa un moment històric de la ciutat mm. en el qual eh, la producció de la canya, del sucre a partir de la canyamel va suposar un vot econòmic molt important per a la ciutat i per a la comarca en definitiva perquè el sucre va enriquir a les cases de Centelles i a, i a Esborja sí. i va suposar pues, una injecció de, de diners que es va traduir en patrimoni al llarg de, de tota la comarca i concretament a Oliva pues doncs, eh, tenim per una banda, el, el allò que anomenem l'enginy uh -huh. i també tenim restes d'antics trepitjos, tot dedicat a la producció del sucre. La diferència entre el trepitj seria que eh, l'atracció eh, la, la feien els animals, era una mola on en la força la posava l'atracció animal, mentre que en el cas dels enginys la força la posava l'atracció la, hidràulica. Era un artilugi, un enginy, que, que, el, que aprofitava per a moldre la canyamel d'una forma més industrial i això feia que la producció poguera augmentar-se. Com augmentava la producció, feien falta edificis de caràcter industrial tant per a albergar la canya com sobretot per a albergar la melassa una vegada ja eh, matxacada la, la canyamel i extreta en, en gerrots i això s'havia de s'havia de, bueno, de preparar, s'havia de coure, s'havia de conservar per a després eh, matxacar aquesta melassa i, i el, el sucre ja el sucre. més refinat i feia falta un edifici capaç d'albergar tota aquesta producció que en la mesura en què anava industrialitzant-se requeria d'una infraestructura major. L'enginy d'Oliva respon justament a aquest augment de la producció que des de 1414, des de principis del segle XV, comença a anar cada vegada més en augment fins que després de la Eh, expulsió dels moriscos 1609 ja va baixant completament la producció però durant tot el, el segle XV i fins una part del, del XVII l'enginy va ser un edifici emblemàtic una per la seva construcció perquè és una construcció de les quals pràcticament no tenim testimonis d'aquesta arquitectura industrial valenciana del segle XV-XVI, pràcticament és un edifici únic. De fet, Josep Antoni Gisbert, que és un especialista en la matèria, parla d'un unicum, ell sempre parla que és un edifici únic, no, no hi ha eh, altres exemples a on, a on mirar-se o a on comparar-se i que, miraculosament, s'ha conservat una part molt important d'aquest antic edifici clar, queden molts dubtes, tu abans parlaves, er, podem parlar més d'un conjunt que d'un edifici, segurament perquè eh, probablement en un lloc era on, es, on, on la canya es triturava, on arribava l'aigua la, la, de la sequia mare, que eh, parava en la plaça de la bassa per a fer per a fer, eh, per a després poder agarrar més impuls eh, com una presa i després aquesta aigua era la que a través de l'artilugi eh, trencava la canya i després passava a un altre lloc on es coïa i on es produïa, etc. Llavors probablement eh, parlem de dos edificis o no i probablement parlem d'un edifici que tinga sis arcs o d'un edifici que en tinga set segons sí. els es estudis de, de les mesures àrabs, de la canya, els, les passes, etc, quasi ens inclinem a pensar que seran més set passes, però fins que no fem la intervenció arqueològica, la estratigrafia murària, etc, no, acabarem, no acabarem de respondre a totes aquestes qüestions i tots aquests interrogants que ara mateix pues, tenim al davant. Clar, eh, cal detallar aquestes qüestions que encara, estan, que encara estan obertes. Estem parlant d'aquest projecte de restauració i posar en valor Eh, que clar, ja disposa de pressupost, n hi ha un pressupost, uh -huh. està, ha subven... comentaves abans, eh, està subvencionat per els fons FEDER, uh -huh. també per aportació municipal, es disposa, eh, qui són els tràmits següents, que portaran uns mesos, què, que, licitació, quan... En, en relació a aquest projecte, primer va haver un projecte global, com una espècie de, de, pla director que va elaborar un, un arquitecte que vull posar en valor, que és Enric Pellicer, sí. que jo va elaborar eh, per una projecció acadèmica personal, però que ho va posar a disposició de, de la ciutat. I el que vam fer quan va iniciar els fons, la subvenció dels fons FEDER que comentaves, el que vam fer va ser aprofitar el treball previ que n'hi havia fet, parlar amb Enric Pellicer i demanar-li que d'aquest projecte global s'ajustara aproximadament a mig milió d'euros perquè la subvenció, el màxim subvencionat per fons FEDER que articulava la Generalitat Valenciana, presidència, era d'un milió d'euros per població i nosaltres volíem plantejar dues actuacions, una en el Palau Contal i l'altra en l'Enginy d'aproximadament mig milió d'euros cadascuna, 487.000, 490.000, aproximadament sí. això. I el PIS va adaptar el seu treball a aquest, a, a aquest pressupost. Del qual els fons FEDER aporten aproximadament el 50%, no és exactament el 50%, perquè és el 50% del PEM, del preu d'execució material, i l'Ajuntament d'Oliva aporta... Eh, l'IVA més la direcció de projectes més l'altre 50% d'això. el 50 un poc més la sí, portació municipal. és un 45, 60... 65. 55, 55, 45 o una proporció així, més o menys. Clar, I tot això, eh, una vegada ja estiga la licitació, eh, quan posa ja una realitat que donarà ja passa a massa l'obra? pues, Ara hem estat treballant en tot el tema dels permisos de la Direcció General de Patrimoni, tant l'autorització per a les excavacions arqueològiques com l'autorització per al propi projecte. Tot això ja, ja, ja ho tenim, tant del Palau com de l'Enginy, i ara ja estem ja, ja tenim la subvenció concedida, ja tenim l'autorització de patrimoni, ja tenim l'aportació municipal feta i ara ja anem al pas següent, és eh, fer la licitació de les obres sí. i en un termini, aproximat de tres mesos, una cosa així, que és el que puga tardar en fer-se la, la licitació, la licitació i arribar a l'adjudicació, doncs ja començar amb, amb les obres. Este va ser arqueològic, d'elles, no? per a ubicar ja, situar... Sí. Perquè l'estat actual de, del que hi ha, d'aquest històric eh, enginy, L'estat actual... No, esteu... Nosaltres calculem que de l'edifici original tenim aproximadament el 50% mm. del, de l'antic immoble i aquest 50% està en, en sis cases actuals, sí. de les quals l'Ajuntament ha adquirit cinc d'aixes sis cases, queda per adquirir-ne una, que està més, més, més o menys al mig, i, i una vegada que l'Ajuntament adquirís aquesta sisena casa, tindrà la totalitat del que ara mateixa es coneix que queda de l'antic enginy. I queden... Pues, el, els, els arcs, bona part dels arcs, bona part de, de, dels murs que sustentaven un costat i l'altre, perquè ens ja fem una idea, el carrer de l'Enginy era uh -huh. part de, del que antigament era l'edifici, o sigui que són les cases que queden, sobretot a la vora dreta entrant al carrer i el propi carrer, això és la part principal. Quan fem la part arqueològica, excavarem el carrer i sabrem a quina profunditat estava el sol original de l'enginy i aniran així molts, doncs, la resposta a moltes de les qüestions que ara mateix doncs, tenim en, en l'aire. Eh, jo suposo, Vicent, que com a regidor de, de Patrimoni eh, serà tot un luxe, un plaer el, el poder comptar, eh, coincidir en aquest moment Mm, eh, en la implicació de la filia Pirates que tanta uh -huh. estima tenen eh, per a aquest element eh, de la nostra història del patrimoni d'Oliva eh, de veure que això ja, ja és realitat, no? Sí, la veritat és que fan un paper importantíssim perquè moltes vegades el tema del patrimoni queda com una qüestió un poc elitista o una qüestió un poc... Eh que que no arriba a totes les capes de la població, diguem. no? I està molt bé que una una fila festera que es dedica a la festa, faça popular una iniciativa o o, o una preocupació, millor dit, o una sensibilitat cap al patrimoni, en este cas cap al patrimoni industrial Oliver de, de, de del cl 15-16 mm. i que això eh faça em eh, contatge l'entusiasme a altra sí. gent d'Oliva per aquest immoble i a, per a nosaltres, parlo de l'Ajuntament, pues és una injecció també de, de, de moral o, o, de, de... És una ajuda impagable que hi hagi aportació, que venim de fora i venim d'un món aparentment, diguem, que seria alié al que seria el, uh -huh. el patrimoni a aquestes qüestions, pues, ells mateixa ens estiren a nosaltres per a, per a fer, perquè ara eh, han plantejat aquesta iniciativa de l'enginy fester, etc. però fa temps també ens vam demanar unes visites al patrimoni, tant al Palau, sí. l'interès per les centelles, per el patrimoni, per, perquè la festa estigui empapada d'història de, de, de de local, etc. de donar gust. És un exemple que en fi, a nosaltres ens anima molt. Mm, perfecte. Vicent Canet, no tenim més temps. Moltes gràcies com a regidor de Patrimoni d'Oliva. A eh, Que ens hagi acompanyat a Ciutat de Magassina Telesafor per arredonir este programa eh, que hem volgut dedicar a aquest Enginy, eh, enginy, fester, però l'enginy, eh, en definitiva, és el valor patrimonial eh, d'Oliva. Moltes gràcies, Vicent. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. Gràcies. Dic fins la pròxima perquè de segur que tornem a parlar d'aquesta qüestió perquè la programació, queda molta programació per davant, eh, com ja hem repassat abans, i, i ara posa patrimoni davant per parlar de patrimoni, cultura i festa, una combinació perfecta eh, per arribar a tots els sectors de la, de la població. Posem el punt i final. Un dia més. Moltes gràcies per la seva atenció i es veiem en el pròxim hagassí.